Espurnes d'arxiu. Carme Valero, la nostra millor atleta. 1976. El 2 de gener de 2024 va morir a Sabadell Carme Valero i Homedes, Castellseràs, Baix Aragó, 1955. Persona molt estimada, la notícia va provocar un gran impacte en el món esportiu del nostre país. Considerada l'atleta catalana més important de la història, la seva família es va establir a Cerdanyola quan ella era molt petita i amb 14 anys va començar a entrenar amb Josep Molins a la Joventut Atlètica de Sabadell. A la pista va dominar durant una dècada. En categoria juvenil i absoluta, va guanyar tots els títols catalans i espanyols i va trencar els rècords de les distàncies de mig fons i fons, entre els 800 i els 5.000 metres. Els seus èxits més importants van arribar al camp a través. Bronze al Mundial de Cross de 1975 va guanyar els dos anys següents. Va ser la primera atleta olímpica catalana, Mont-real 1976, i la primera campiona del món. Conscient de les desigualtats viscudes, a la seva retirada, des de diferents responsabilitats de club i federatives, Carme Valero es va convertir en una lluitadora infatigable contra el masclisme al món de l'esport. Alfons Nicolás González Albiach i Fotoseguí de l'Arxiu Nacional es conserven reportatges dels primers mesos de 1976, el seu moment més dolç, recollint el premi a l'esportista de l'any o entrenant. La veiem córrer a les pistes de Sant Oleguer de Sabadell, al costat del seu entrenador clau, Josep Molins. La pista coberta, construïda just al costat, molts anys després, porta avui el nom de Carme Valero.